Dos gèneres, el jazz i el gospel, es van unir a nit al Teatre Principal de Palma. Lo màxim, lo màxim. Gospel i jazz, tot beníssim. I els que ho van fer possible van ser ells, els Campbell Brothers, una formació de Nova York que ja fa 24 anys que duen per tot el món la seva particular forma d'entendre el gospel, que es mescla amb el blues i sorprenents guitarres elèctriques de pedal com aquesta. L'emblemàtica veu de Katy Jackson va convertir el teatre en una tradicional església nord-americana. Variety of song, it's our brand of gospel. Got sort of like a bluesy like sound to it, so it may sound like we always played in our Pentecostal church. But the sensation for us is connecting and having a rapport with the audience. The audience join in and they receive us and have a good time. We are here to make people feel better and have a good time tonight. Sons magistralment distorsionats i ritmes musicals que evoquen els gemecs del blues. Són germans i són representants de l'Electric Gospel. Arriben a la 7ª edició del Jazz Boyer Festival amb un cartell carregat d'estrelles. Una d'aquestes estrelles és el percussionista cubà Horacio Hernández i que actuarà aquest diumenge al Teatre Principal. God.